Soc la Judit Caberol i estic aquí per acompanyar-te en aquesta visualització. Recorda que per accedir a altres meditacions i dinàmiques guiades per mi pots contactar-me a través de les xarxes socials via Facebook, Instagram, YouTube i Twitter. Abans de començar, busca un espai tranquil i una estona en la que res del teu exterior pugui destorbar-te. Avui faràs un viatge cap al teu món interior, aquest món de vegades poc visitat de manera conscient. I allà on estiguis, mobilitzes el teu cos, el sacseges dolçament, t'estires, permetent que emergeixi algun sospir, algun badall, algun suau llagrimeig, potser. Així. Molt bé. Alliberant-te de l'excés de tensions i de rigideses. Còmodament. Tanca els ulls i ves deixant-te acaronar pel ritme de la teva respiració. Ves percebent amb molta consciència el cicle etern de la teva respiració. Les anades i vingudes de l'aire. Notant com cada cop que exhales, la teva musculatura s'afluixa més i més. Cada exhalació, el pes del teu cos s'entrega més i més sobre el suport. I vas respirant amb facilitat, amb fluïdesa, i al mateix temps vas agafant consciència de la totalitat del teu cos, percebent-lo des dels peus fins al cap. Així, molt bé. Sentint-lo tot. Convidant tot el teu cos a formar part d'aquesta experiència. I ara, porta una mica més de consciència cap a la zona central del teu cos, entre la teva panxa i el teu coll. Ves notant internament el teu abdomen, el teu pit, la teva gola. I mentre et quedes aquí, deixa que el teu cos et mostri com està vivint tota aquesta situació actual per la que estàs passant avui. Deixa que el teu cos et mostri com està vivint tota aquesta situació.
Deixa que el teu cos et mostri com tot el que té a veure amb això t'està afectant a nivell personal, familiar, laboral, anímic. Com t'està afectant a nivell mental, corporal, emocional. I en les teves relacions. En la teva relació amb el món i amb els altres. I deixa que el teu cos t'expressi a la seva manera a través de sensacions sentides internament. Sensacions que potser pots estar experimentant ara, en aquests moments, en la part central del teu cos. I potser van apareixent també imatges, paraules, observa. Respira. I mentre el teu cos et va mostrant tot això que té a veure amb aquesta situació que estàs vivint avui dia, mentre ho vas sentint dins teu, et convido a que provis d'anar-ho acompanyant, com qui acompanya un infant a prendre les seves primeres passes, amb amor, amb comprensió, respirant, acollint. I si se't fa difícil acollir-ho des de l'amor i des de la comprensió, està bé. Potser avui només li pots donar permís per mostrar-se. Potser avui simplement estan aquí, en quietud, observant tot això que hi ha aquí dins. Està bé. Fins on tu puguis avui. Ho estàs fent molt bé. Jo estic aquí, amb tu. I ara, deixa que el teu cos t'indiqui en quin punt sent la llum enmig de la foscor. Pregunta-li i espera. En quin punt el teu cos connecta amb la vivència de l'esperança, de la confiança,
Pregunta-li i espera. Espera que el teu cos et mostri on pots sentir la fe i l'esperança. En quina zona del cos? De quina manera? I potser vagament vagi formant-se una sensació sentida, quelcom que t'indica que és aquí, en aquesta zona, en aquest punt. Acompanya això. Sensació. I deixa que des de l'interior, sense anar-ho a buscar, sorgeixi alguna paraula o una frase o una imatge. Potser un moviment, quelcom que ressona amb tot això que estàs sentint ara. Una frase, una paraula, una imatge que s'ajusta a això que estàs sentint en aquests moments. Espera, respira. A què s'assembla tot això que estàs sentint ara? Aquesta frase, aquesta paraula, aquesta imatge, aquest moviment, el que sigui que t'hagi arribat, és el teu cos parlant-te. És el teu cos comunicant-se amb tu. Des de la seva infinita saviesa, des de la seva connexió amb el tot, amb la vida, amb l'evolució. Queda't una estona amb això. Respira-ho. Empapa't d'això. Dona't temps per familiaritzar-te amb aquesta sensació. Abraça aquesta experiència com un tresor. Com una vivència de profunda intimitat amb tu mateixa, amb tu mateix.
protegeix aquest tresor de qualsevol veu crítica, de qualsevol judici. Aquest tresor és teu, és únic i pots visitar-lo sempre que ho necessitis, perquè viatja amb tu, des d'ara per sempre. Respira-ho. Jo t'acompanyo fins aquí. Tu queda tot el temps que necessitis. I abans de tornar, dona les gràcies al teu cos per aquesta íntima experiència. I després només cal que respiris profundament, que et moguis una mica i obris lentament els ulls. I si en acabat ve de gust compartir amb mi alguna cosa, escriu-me. I si sents que necessites treballar amb més profunditat allò que et preocupa, allò que et bloqueja, allò que t'impedeix viure en plenitud, jo puc acompanyar-te com a terapeuta, de manera presencial o telemàticament. Aquí estic per tu. Gràcies per deixar-me acompanyar.